Agradezco a la plataforma y a la web palestinense.com de la oportunidad de dirigirme a todos vosotros para animaros a que participeu en la celebración del 9 de octubre. N'hi ha pocs pobles en el món que tinguin una data de naixement i nosaltres la tenim. Nosaltres, com a valencians i valencianes, orgullosos del que som i el que volem ser, hem de celebrar el nostre dia fundacional. Per tant, en tots els pobles, ciutats del nostre país i especialment en el Cap i Casal, tenim un dia de celebració, de mobilització, de participació en el que és la nostra Diada Nacional. Així que, a banda de, i a més de comprar la mocadora, vos convide a la participació cívica, pacífica i activa en el que és un tret d'identitat del nostre poble i que un president delegat de Madrid vol fer-nos suprimir. Per tant, no anem a consentir-ho. Si volen suprimir altres dies festius que no siguin els valencians, que siguin els forasters, però nosaltres, com a valencians conscients de ser valencians, continuarem celebrant el nostre 9 d'octubre. Per tant, ànim i una crida fortíssima a la participació i a la celebració.